I escolta, en una escola que cada cop utilitza més les tecnologies, no creus que és important parlar de com acompanyem l'alumnat perquè faci un bon ús i un ús adequat d'aquestes tecnologies? I tant, Albert, tens molta raó. I estic molt d'acord i, clar, cal dir que el trànsit a un model híbrid és una responsabilitat molt gran en els centres, ho hem de fer bé i precisament aquest punt que tu apuntes és important. El fet de poder proporcionar als alumnes molta seguretat en l'accés a entorns virtuals i autonomia en l'ús de dispositius. I no ens oblidem del vessant o de la part acadèmica, perquè també cal una comunicació diferent en aquest acompanyament, no? Per tant, saber com comunicar-se amb els alumnes en aquest context que és probablement molt diferent del que hem experimentat abans. Tens raó, és molt diferent, però l'hem de viure com una oportunitat. L'obligació ja hi és, per tant, ens ho hem de prendre amb positivitat i veure quines possibilitats diferents del model presencial ens ofereix la virtualitat i combinar-ho. No els hem de contraposar, no té per què ser un model superior o millor a l'altre. I tant, exactament, estic completament d'acord. I de fet, hi ha molts centres que durant la pandèmia ja han posat en marxa moltes iniciatives i han fet moltes coses. Per tant, serà molt interessant poder observar i compartir totes aquestes idees. És un bon moment per compartir, per escoltar-nos, per decidir, per mirar cap a on anem en aquest sentit, no? Volem escoltar docents, direccions de centres, inspeccions i sobretot doncs, les persones doncs, que van tenir la responsabilitat d'estar a primera línia en aquell moment de canvi de model doncs, tan fort.